Hola, escacòfils anònims. Què tal? Com esteu? Una nova partida on veurem una partida del Black Mardimer, del Gambit Black Mardimer, variant Gunderam, d'acord? Variant Gunderam, tothom sap quina és, val? El negre juga alfil F5 en la tabilla clau, val? Bé, qui ho entengui, que ho entengui. Llavors això és una partida que van jugar un tal Emil Dimmer, potser us sonarà, més que res perquè és el puto amo del Gambit Black Mardimer, inventor, desenvolupador i sacerdot ultra MK Ultra, val, del Black Mardimer. I un pardillo que va passar per allà amb tal G. Gunderam, crec que és Gert o Gerard o un nom així, però aquest pàjaro, el Gunderam, dona nom a una de les 5 variants principals del Gambit Black Mardimer. I bé, doncs aquesta és la partida, vale? És la partida que van jugar per correspondència l'any 1259 i que en el llibre del meu suma pontífex xutolonià, lovecraftià, del Gambit Black Mardimer, el títol que porta és Una altra de Dimmer. Una altra, no? Una altra, tu, és com, no sé, és com quan juga el Messi, no? Jugava, jugarà, el Messi sempre jugarà. El Messi és immortal, sí, això és així, doncs el Dimmer igual, vale? Llavors, aquesta partida va anar de la següent manera: D4, D5, E4, E per D4, D per E4, perdó, cavall F3, joder, pavo, cavall C3, cavall F6, F3, E per F3, cavall per F3, Gambit Black Mardimer, alfil F5, variant Gunderam, val? Que curiós, el senyor Gunderam jugant la variant Gunderam, val? Va seguir de la següent manera: cavall E5, la continuació principal amb la Gunderam és cavall A5. H5, això ja és més raro, això ja no se sol jugar. Aquí la idea és evitar que el blanc jugui a peó G4 amb temes semblants als de la variant Teichmann, val? G4, l'alfil s'aniria a G6, la dama F3, etc. Val? El tio ho evita, posaré el default Kibitzer, que és aquesta merda Fritz que tinc. Bueno, aquí doncs el blanc va jugar al fil C4, és lògic i natural, evident i trivial. Desenvolupes una peça, prepares l'enroc, apuntes a F7, que hi tens el cavall també. I bueno, ara doncs aquí el negre va jugar a E6, que és el més normal i evident. El blanc es va enrocar, i aquí hi ha un tema, ara toca el negre, vale? Però aquí hi ha un tema, si li toqués el blanc podria jugar torre per alfil. Entregues la qualitat, torre per alfil, peó per torre, i llavors F7 tens el doblet F7, val? Recuperes el peó, recuperes la qualitat i ja veurem aquest cavall si el podràs treure o el podràs donar a canvi d'algun altre peó o alguna així, però en principi aquesta batalleta de l'apertura la guanyes aquí ara, vale? Però no toca jugar al blanc, toca jugar al negre. El negre aquí va jugar G6. Evita aquest rotllo, val? Si torre per alfil, doncs G per torre. Dona una altra línia aquí, dona alfil per C2, vale? O sigui, contra l'enroc alfil per C2. Mare que et va parir. Com ho faig, hòstia? Aquí. Alfil per C2. Òbviament, dama per C2, dama per D4 jaque, el rei se'n va, i aquí hi ha unes fletxetes que indiquen contrajoc. Val? Aquí l'alfil està defensat pel cavall, el cavall no, i aquí doncs seguiria probablement alfil F4, la dama està incòmoda, pot anar a diversos llocs. Aquí a la columna D sembla que hi ha d'anar a la torre, o sigui que si posem el dama C5 podria seguir cavall E4, i bé, aquí tot això és com és tens pel negre, val? No s'ha enrocat encara, no s'ha desenvolupat tot, té la dama al mig. Molt bé, vale, 0-0, G6 que va jugar al negre, dama E2, defensa el cavall, defensa l'alfil, l'únic que deixa de defensar és el peó,
però en part hi ha el gambiteig aquí, perquè realment va ser dama per D4 jaque, rei a Q, aquí hi ha un infinit sobre un igual, això vol dir amb compensació, val? Perquè clar, el blanc té 2 peons de menys aquí, té 2 peons de menys, val? Molt bé, doncs va seguir un moment amb torre H7, vale? Va seguir amb torre H7, defensant F7. Bueno, què podia haver jugat? També podia haver jugat alfil G7, preparant un eventual enroc curt, almenys durant l'opció, no? Defenses, desenvolupes la peça, bueno, no sembla mala idea, no? Cavall B5, ataques la dama, ataques C7, dama C5, defensant C7, alfil F4 amb uns rajos X guapos contra C7, cavall A6 perquè tenim molta por de C7, perquè per exemple, què passa si cavall BD7? Cavall BD7 podria seguir B4, val, B4, si dama per peó C7 se'n va a la merda i és jaque i qualitat i una merda tot pel negre. Si ens mantenim defensant C7, aquí tenim el cavall per D7 i desembarassem la diagonal perquè l'alfil també toqui C7, val? Una merda pel negre. O sigui que el tio juga cavall A6, torre a D1, continuem amb la línia que va donar el Suma Pontífex, TC, cavall E4, tocant el nostre cavall E5, cavall E4 sembla que estigui bé, però cavall D7 és molt incòmode, no? Perquè ja us he avantatge blanc, perquè la dama està tocada i on vas, no? Si vas aquí a C6, cavall D4, t'obliguen a sortir-te de C7, no? Però bueno, jo aquí si me'n surto a C7, cavall F6, jaque, una cosa tan curiosa, no? Cavall per cavall, alfil B5, que sí que estic. Sí, aquesta és com molt dolenta. Aquí... Uf, que xungo, no? Rei com compensació, torre H7, podria haver jugat alfil G7, però ja hem vist que es lia una mica el tema pel negre. Val, cavall B5 i la caixa de Pandora aquí, val, l'alfil, la torre, res. Va jugar torre H7 el senyor Gunderam, jo me l'imagino un bigoti, no ho sé. Alfil G5, la idea crec que és simplement per poder jugar torre D1 i com a mínim a G5 fa alguna cosa. Clar, si jugues a E3 cau el cavall, si et jugues a F4 podria estar bé, però tapes una mica la torre, aquí està bé, a part amenaço menjar-me una peça, no? Cavall BD7, si trobeu una explicació millor digueu-la, jo sóc un patata. Aquí canvia la peça perquè vol la columna D oberta per posar-hi la torre, dama B6, cavall A4 atacant la dama, defensant B2 que estava atacat sense defensor, dama A5 atacant el cavall, alfil B5 jaque, defensa el cavall també, i aquí va jugar el senyor Gunderam amb bigoti pèl roig, rei A7 amb canes, val? Rei A7, en lloc de jugar C6, què hauria passat amb C6? Hi ha una línia que dona el Suma Pontífex, C6 podria haver seguit cavall per C6 i si peó per C6 alfil per peó jaque, el rei s'ha d'anar a E7 igualment, alfil per A8, el negre pot jugar dama per cavall, dama per A4 i dama E5 diu que té avantatge decisiu al blanc. Aquesta anàlisi, jo m'ho crec, perquè en quant a material és
cavall i alfil negre contra torre blanca. Això en principi és millor pel negre, però el rei negre està molt vulnerable aquí. Està molt vulnerable aquí. Mercè de la dama, de la torre, de l'alfil. La torre negra no està jugant, aquest alfil no està jugant. Les peces estan com... El rei està com al lloc per ser matat aquí, Bueno, alfil B5, rei E7 que va jugar el negre, dama C4, cavall D5, aquí em sembla que hi ha... Aquí em sembla que hi ha un mat a C5 amb la dama, val? Efectivament, aquí hi ha un mat a C5 amb la dama, llavors el negre ha de fer alguna cosa per això. Va jugar cavall D5, bloqueja la columna, dona un quadre al rei, però aquí el blanc troba el jaque en l'altra diagonal. El dama H4, jaque, F6, bloqueges, cavall per G6, jaque. La combinació és guapa, alfil per G6, i ara aquí el blanc vol jugar dama per F6, però hi ha el cavall a D5, per tant torre per D5, tregues la qualitat, E per D5, hi ha una línia aquí que és alfil G7, sudant del tema, o sigui, entregant aquest cavall. Clar, aquí seria dama, dues torres i dos alfils contra alfil i cavall. La 5-6 i un pió de més pel negre, però hi ha aquest petit problema, vale? La dama està morta aquí, dama B5, la dama no pot anar enlloc. El cavall està defensat, el pió està defensat per la dama, l'alfil està defensat per la torre, i la dama està tancada aquí, o sigui que renda rient. Aquesta línia és dolenta, E per D5 i dama per F6. Sorprenentment, curiosament, si compteu i feu els vostres càlculs pertinents, veureu que és jaque mate, vale? Victòria del nostre líder Lovecraftià, Emil Dimmer. Què hem après? Aquí, hòstia, està com molt... Hi ha una posició aquí. Aquí està com molt crimpellejat el negre, vale? Està molt crampet, em sembla a mi. Crampet positions. Bueno, va, anem al principi, a veure què coi ha passat aquí. Variant Gunderam. I em juguen aquesta merda, i aquí és alfil C4, en roc. Dama E2 pot ser una jugada típica. Et deixes, gambiteges el pió D tranquil·lament. I aquí tens molta més activitat. Aquí com a blanc, vale? Què passa si jugo alfil E6, que és bastant normal, no? Torre per F5. Ostres. Haig de parar aquesta merda, tu. Joder, els meus fans, tio. El rato molestant, hòstia. Total, per on anàvem? Torre per F5, G per F5, curiós. F5, què passa si faig F? Cavall F3. Què passa aquí amb cavall F3? Que és jaque i perd la dama, sí. Soc subnormal. G per F. Si alfil per cavall era torre per, o sigui que mal rotllo. I aquí què? Cavall per F7. Però què passa aquí? E6 és una puta merda. O sigui, aquí te n'has d'anar o jugar cavall E4 o fer històries variades. Per exemple aquesta. Dama per E6, jaque. Dama per E6. Clar, no està ni defensat, això. Uf. Total, molt malament. Torre H7. I el tema és jugar... treure l'alfil i jugar amb la columna D. Amb C7. Amb el jaque a B5. Hi ha un moment que porta la dama blanca a quadre negre. Ho fa sense ni que te n'adonis, quasi.
Vale, és aquí, és quan via C4. Via C4. Amenaça C5 i amenaça H4. H4. Vale, doncs ja està, vale? Tomar pel cul.